finalment una oficina municipal de l'Ajuntament, on hi ha la Guàrdia Urbana i on hi ha serveis socials i on hi ha un despatx de l'alcalde i dels regidors. Però hi sereu? Sí, perquè sí, per si l'alcalde, si es fa un despatx és per posar-hi gent i per treballar-hi. L'alcalde i tots els regidors tindran aquí, quan ells necessitin una per treballar. Quan vam plantejar aquesta nova legislatura, tots plegats, vam plantejar bàsicament un tema molt important, que és el servei als ciutadans. La gent tingui un bon servei municipal i que se sentin atesos. I especialment aquí. Aquí hi havia una crítica i una demanda, quan vaig venir a veure la gent dels barris, de que se sentien desatesos per la ciutat i pel seu ajuntament. I això penso que no pot ser de cap de les maneres. I vam fer una sèrie d'accions que anirem fent. Aquesta és la primera. Vam programar aquesta oficina, una altra nova d'atenció als ciutadans a la plaça, al rellotge, i una altra d'acollida al Sucre. La primera aquesta. I per què la primera? Perquè creiem que és la més important, la més urgent, que necessitava més la ciutat. Aquí trobareu els ciutadans, els biguetans i biguetanes d'aquests barris que en diem del sud, perquè hem dit el Remei i des de l'Horta Vermella, Santana, el Remei, Cases del Montseny, trobeu un servei municipal per vosaltres. Per a d'utilitzar s'us ha d'atendre bé, el màxim de bé possible. Començarem a partir de la setmana que ve, tindrem un temps de rodatge, ens hem adaptant, però aquí volem que se sentiu atesos com teniu dret els ciutadans d'aquest sector per l'Ajuntament de Vic. També hi havia una altra demanda, que era una demanda que volien més guàrdia urbana. Que els tinc, com sempre, a la disposició del servei de la ciutat. Aquí aquest barri se sentien, demanen als veïns més presència. No és que hi hagi conflictes, no és que hi hagi problemes, però sí que volen més presència per sentir-se més segurs, la gent del Remei. I aquí estaran. Aquí tindreu una presència fixa i més guàrdies de barri. Com sabeu, el pressupost vam aprovar 5 places més per aquest any que ve, més 6 que en tenim l'any que l'altre, i l'any que ve farem més un sargento i l'altre any un parell de guàrdies més. Això suposarà més presència i més atenció als atesos i, per tant, més a gust amb l'Ajuntament i que les seves demandes siguin puntualment atesos. Deixeu-me que feliciti a les persones que ens han ajudat a fer això tan ràpid, perquè hem tardat 6 mesos, encara no, i realment no era fàcil. Les coses des d'un ajuntament, l'administració és complicada. I la Carme Bernis, l'arquitecte, ens ha fet aquí un bon projecte. Per aquí darrere, Carme, moltes gràcies. I en Lluís Marramon, que és la persona que sempre està al davant, Lluís, sempre està al davant de les solucions i amb aquestes ganes de col·laborar i de treballar per la ciutat, amb aquesta vocació, també ha fet possible, junt amb la seva gent, tot el seu entorn de gent, de treballadors que avui puguem estar aquí. Doncs això per mi és una gran satisfacció pels regidors de l'equip de govern, és una gran satisfacció perquè hem pogut complir una de les coses que prometem, que ens costa tant de vegades de prometre, que no és voluntat nostra, perquè hem pogut complir que abans de Nadal obrirem aquesta oficina de l'Ajuntament. Moltes gràcies per molts anys, que tingueu un bon Nadal, estem al dia de Nadal, i un bon any, l'any que ve que sigui un any tan bo com aquest. Molt bon dia a tothom. A mi no me l'ha ficat, jo tinc que la